Segona part d'esta tercera jornada de comunitat d'aprenentatge de l'Abordatge de l'Educació Inclusiva i així com en la primera part hem escoltat les paraules de Sílvia Molina, una experta en recerca sobre educació inclusiva en alumnes amb necessitat educativa especial. Esta segona part la tenim preparada per a escoltar les experiències de tres escoles totalment diferents i de nivells també diferents que han vingut a contar-nos com treballen aquests expertes. Es tracta del CEI Mestre Gaspar López de Benidorm, del Col·legi de la Sagrada Família de València i del Centre d'Educació Especial García de Cal. Cadascun d'ells ha vingut acompanyat de representants de la seva comunitat educativa que ens contaran les seves experiències. En principi, escoltarem per ordre les experiències de cada un dels centres. Cada centre tindrà 30 minuts per a parlar. Els preguem que controlar aquest temps perquè no se'ns faci molt tard, perquè en acabar aquestes experiències obrirem un torn de paraula, de diàleg igualitari, per a totes aquelles persones que vulgueu exposar-nos també les vostres experiències, preguntar dubtes, etc. D'acord? Aleshores, el primer en intervenir és el CEI Mestre Gaspar López de Benidorm. Es tracta d'una escola d'infantil i de primària que s'ha transformat en comunitat d'aprenentatge des de fa uns anys i queria contar-nos que des del curs passat del seu centre ha desaparegut l'aula de PT. Amb això, a més d'aconseguir-se una aula més va dedicar al centre, la seva escola s'ha convertit en una escola molt més inclusiva que abans. Cal tenir en compte també que aquest centre és una escola que integra una aula de FIL. Ens acompanya un grup molt nombrós de la seva comunitat educativa i tenim representat, en principi que ens parlarà és el Josep Maria Canal, que és mestre de TEC, però també tenim un grup de la seva comunitat educativa representativa dels professors, que són Maria José Valentín, Pilar i Patricia, un grup d'alumnes del centre que són Càtia, Anna, Laura i Marina i un pare i una mare que són Vicent i Issa. Aleshores, els donem la paraula al grup del Mestre Gaspar López de Benidorm. Quan vulguis. Bé, bona vesprada. Som molts i tenim mitja hora, o sigui que anem directes a l'arrencar, d'acord? La nostra escola es va iniciar el procés de transformació en comunitat el 2011, però des de l'any 2008 fem els suports inclusius dins de l'aula. És a dir, tot l'alumnat d'educació especial és atès dins de les aules ordinàries. Per això han dit que l'aula de PP va desaparèixer. Això què significa? Un canvi d'estructura de tot el centre. Un canvi d'estructura de tot el centre. Anirem a parlar primer de les actuacions d'èxit, això que ha explicat Sílvia Molina com a investigadora del CREA i que no anem a tocar la part teòrica perquè ja la toca ella. Per tant, això és una imatge d'una sessió de grups interactius de la nostra escola i veieu els cercles grocs fan referència a les persones adultes que hi ha dins de l'aula. En aquesta aula hi ha l'alumnat d'educació especial. Per què? Perquè el nostre centre té 16 dictàmens d'escolarització. És a dir, que hi ha 16 alumnes amb una discapacitat i estan completament inclosos. Per a nosaltres, el fet de tenir alumnes d'aquestes característiques és una transformació del centre, és una riquesa del centre. El que fa és que les aules siguin diferents i tinguin... És una oportunitat per a nosaltres. Nosaltres, gràcies a tenir alumnat d'educació especial, el que vam fer va ser iniciar la transformació. D'acord? Bé, ara les tertúlies literàries també les fem a totes les aules. Totes les aules, exceptuant dos, fan una sessió de grups interactius a la setmana i una sessió de tertúlies literàries en les que participen tot l'alumnat, tal com ha dit Sílvia, fent les mateixes activitats, els mateixos reptes, amb ajuda entre iguals, els grups heterogènics. I en les tertúlies literàries aquests són els llibres que estem llegint. Ara un poc més endavant, aquí tenim, per exemple, a Maria José, que la tenim aquí, un comentari seu, que és ver cómo se argumentan, cambian de opinión, opinan en las tertulias, es una manera de vernos crecer por dentro. Después de algunos de sus argumentos, yo no tengo nada que decir.
Després que parlaran les alumnes, us adonareu de què significa això. Una altra aportació del cuento de Navidad de Dickens, el señor Scrooge necesita los espíritus para cambiar. Nosotros necesitamos a nuestros amigos. Juntos nos transformamos, somos mejores. Això ho va dir una alumna de segon de primària. Això seria l'estructura de centre. El que hem fet ha sigut muntar una estructura de centre en la que tots som equip d'educació especial i tots som responsables de tots els alumnes. Això que explicava Sílvia Molina des de la teoria, nosaltres hem intentat posar en marxa a través d'un organigrama i d'un sistema de suports en el que veieu que al final tenim al voltant de 230 sessions en les que hi ha 2 persones dins de l'aula per a poder fer el suport, per a poder treballar. A banda de les actuacions d'èxit. És a dir, fem les actuacions d'èxit i per una altra banda, quan no fem actuacions d'èxit, intentem el màxim nombre de vegades ser 2 persones dins de l'aula per a poder atendre els xiquets de millor manera. I el que fem és buscar aquells grups que tenen més necessitats i aquells grups són els que tenen més sessions. Ara mateix hi ha un grup a la nostra escola que té 27 sessions a la setmana de suports. És a dir, tenim 30 sessions a la setmana, pràcticament totes hi ha 2 persones dins de l'aula. Funcions del PT, el rol del PT, de la logopeda, dels tutors, dels especialistes, tots intentem fer el mateix i cadascú des del seu punt de vista. L'aportació del PT és molt important, però és igual d'important que el de la tutora, que el de la logopeda, perquè d'aquesta manera el que fem és enriquir el treball professional de cadascú de nosaltres i millorar l'atenció que estem donant als nostres alumnes. D'acord? Estic preparant que no toca. Un segon. Aquestes serien les coses que nosaltres ens defineixen, les actuacions d'èxit, suports a l'aula, el suport entre professionals, l'acceleració curricular i la participació de familiars. En les actuacions d'èxit que ja heu explicat, això seria l'horari que tenim nosaltres amb els voluntaris que tenim per a cada sessió, d'acord? I això serien imatges de què és com un alumne d'educació especial amb una discapacitat important pot participar en la mateixa activitat que els seus companys. En la primera imatge estan fent una activitat de divisions. Doncs a Natàlia se l'està, amb l'ajuda de l'educadora, de la voluntària i dels seus companys, intentant que entenga què és la divisió. I fent això aprèn molt més que fent qualsevol altra activitat. D'acord? Això serien les textures literàries. Hi ha alumnes, per exemple en aquest cas Natàlia també, que té l'Odissea, l'aventura d'Ulisses, en pictogrames. Intentem que a casa llitgen amb les famílies els mateixos textos i després tinguin accés als textos a través de pictogrames. El suport dins de l'aula, l'ajuda al tutor. Això seria el paper dels especialistes d'educació especial. L'ajuda al grup. I en últim lloc, què és el que fem amb l'alumne d'educació especial? El treball en equip és importantíssim, la distribució del suport, i aquí podríem tenir exemples del que són els horaris. Això necessita una estructura en què tots anem a ajudar-nos a tots, perquè només així serem capaços de tirar endavant i d'accelerar tots aquests alumnes que tenen, per algun motiu, alguna barrera per a l'aprenentatge. L'objectiu és que ningú es quedi sol, per tant, els equips de suport han de buscar la coordinació, el diàleg i confrontar els arguments, i el que utilitzem és una visió transformadora. Ara veureu què és el que ens expliquen la tutora i l'equip de suport del grup de 6è de la nostra escola i 4 alumnes que ens explicaran quina és la seva forma de veure i els 2 pares. Per a dir el somni d'una escola on aprenem tots i totes més i on la convivència millora està més a prop. Quan els alumnes que històricament han estat més marginats són un més dins del grup i dins de l'escola. I perquè amb aquestes diferències això és el símbol de la nostra riquesa i per tant ho valorem tots. Quan estem en aquest camí ens estem apropant a fer-ho millor, d'acord? I aquesta és la nostra visió de conjunt. Ara passem la paraula a l'equip de suport de la classe de 6è i a veure què explica.
I aquí està mi companyera, Maria José Valentín, que és tutora de SSA i també cotutora de 5è A. I Patri, que és tutora de 4º A i cotutora de 6è A. Ahora voy a hablaros yo un poco de las características de la clase de sexto, que es la que hemos venido hoy a hablar. Es una clase de 21 alumnos, 2 de ellos diagnosticados con TEA y un alumno diagnosticado con trastorno del lenguaje. A la hora de nuestra coordinación tenemos una hora para coordinarnos, donde nos juntamos las 3 y hablamos pues del funcionamiento de la clase, hacemos un seguimiento de los alumnos, planificamos actividades, entre otras cosas. Y ahora mi compañera va a hablaros un poco más de la organización. A ver, ahora yo os cuento un poco cómo nos organizamos en clase, ¿vale? Sobre todo cuando somos más de una persona. El trabajo normal, diario, incluso cuando estoy yo sola, como tutora, siempre es en grupos y lo más heterogéneos posible. ¿Vale? De esta forma potenciamos solidaridad, cooperación, todos tienen muy claro que todos pueden ayudar, no hay uno que ayuda y otro que reciben, sino que todos pueden ayudar. Con lo que ha contado antes del sistema de apoyos, en nuestra clase tenemos 13 horas donde somos más de una persona, sin contar especialistas, o sea, 13 horas de los días lenguas, mate y conocimiento del idioma. Entonces son 13 horas donde hay más de una persona. ¿Cómo lo hacemos? ¿Cómo nos organizamos cuando estamos dos? Pues intentamos que todos los alumnos estén trabajando en equipo y nosotros lo que hacemos es, entre las 2 que somos, llegamos a los diferentes grupos. O sea, si tenemos la clase organizada en 4 grupos, ponemos faena, claro, intentamos que cuando hay 2 personas haya los menos momentos de explicación posibles. Claro, de 13 horas es complicado y también existe